Hola a tots i a totes, nosaltres som la Caral Giró i la Gemma Plana i com ja heu vist el títol, avui parlarem sobre la por de parlar en públic. Comencem! Aquests són els nostres consells Per perdre la por a parlar en públic. Estudiar-s'ho molt bé i anar caminant i anar-ho recitant i així a l'hora de presentar no tens tanta vergonya a parlar. Si el que et fa vergonya és dir un text supergran davant de molta gent, el que pots fer és, si a casa tens un mirall, et poses davant del mirall i practiques les cares que faràs, quins gestos faràs, i així quan estiguis davant de la gent ja sabràs més o menys com fer-ho. Pots tenir un bolígraf, un llapis, una bola antiestrès a les mans i així no estaràs tan nerviós a l'hora de parlar. Si el que et fa molta vergonya és intercanviar les mirades amb el públic, pots convidar algú que tinguis molta confiança, un familiar, un amic, el teu cosí preferit, i llavors el mires tota l'estona i així imites les mirades de la gent. Jo et convidaria a tu, Podries imaginar-te que la gent està despullada davant del públic i així estàs més concentrat per la gent que no a l'hora de presentar tu i pensant que et sortirà malament o que ho diràs malament. Ens toca explicar una de les nostres experiències davant del públic, no? Clar que sí. Comences tu? Comencem. Sí, vale, va. Doncs a mi una experiència que em fa molta vergonya, que jo anava a primer d'ESO i estàvem fent una presentació de projectes i just a la classe va entrar el nen que m'agradava. Ui. I jo em vaig posar molt nerviosa i doncs just en aquell moment se'l que va sonar el timbre i em vaig quedar molt descansada i després la profe em va dir que ja ho faríem un altre dia. Llavors el proper dia, el següent dia ja ho vaig fer. I encara t'agrada aquest nen? Una mica. Ara explico la meva, que és una mica rara. Vaig estar presentant una presentació, crec que també de projectes, i estava molt nerviosa. Em vaig com bloquejar i no sabia què dir. Llavors em vaig imaginar com un prat, amb unicornis, el cel superbonic, i llavors em vaig tranquil·litzar i vaig tornar a explicar el que havia de dir. Però sort això, que ho vaig pensar perquè si no, jo crec que hagués estat molt mala nota. Bé, gent, això ja s'està acabant. Esperem que us hagi agradat molt el nostre vídeo i recordeu, donar-li a like I subscriure-ho. ¡Es gratis! donar la Campaneta! Adeu! Adeu! 3. Pots tenir un bolígraf, un llapis o una bola antiestrès en la mà